Avui, 27 d'abril, celebrem a Andorra per primera vegada el Dia Nacional del Conveni relatiu als drets de les persones amb discapacitats de les Nacions Unides. Volíem fer una festa, però aquest any hem pensat que és millor quedar-nos a casa. Tot i això, aprofitem avui, dia molt especial per nosaltres, per dir-vos que no volem que ens deixeu al marge de les decisions que ens afecten. Volem prendre les nostres pròpies decisions. Hem d'eliminar totes les formes de discriminació. Totes les persones som iguals, encara que siguem diferents. I tenim els mateixos drets. Hem de promoure encara més l'educació inclusiva en totes les etapes. Volem viure de forma independent i sense barreres. A nosaltres també ens pesen els estereotips i els prejudicis. Avui, dia 27 d'abril, celebra amb nosaltres el Dia Nacional del Conveni relatiu als drets de les persones amb discapacitat de les Nacions Unides. Tots som diferents, totes i tots som importants.